Hola, bon dia, soc la Rosalia Márquez, soc la coordinadora del Servei de Prospecció de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació i Treball de l'Ajuntament de Vilanova. Com ja sabeu, ens trobem davant d'una situació d'emergència sanitària i d'estat d'alarma degut a la pandèmia del Covid-19. Davant d'aquesta circumstància, i com ha passat amb altres empreses o moltes empreses i institucions, l'IMET romandrà tancat fins a nou avís. Per tal de continuar donant servei i atenent a les necessitats de la ciutadania i de les empreses, el personal de l'IMET utilitza el teletreball per mantenir-se en contacte a través dels correus electrònics habituals, de les xarxes socials i de la seva pàgina web. Aquesta presentació que veureu ara es planteja en aquest marc de continuïtat de servei i està pensada per fer arribar a les empreses la informació que, en circumstàncies normals, expliquem durant la visita presencial. Bé, considerem de gran interès que, sobretot per a aquelles empreses que ja han reprès la seva activitat, doncs tinguin aquesta informació i que sapigueu que si teniu necessitats laborals podeu comptar amb l'IMET. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, esperem que aquesta situació finalitzi el més aviat possible i que ens tornem a veure de manera presencial amb totes les empreses del territori. Moltíssimes gràcies. Què és l'IMET i quines són les seves finalitats? L'IMET és un organisme autònom municipal que treballa perquè l'educació, la formació i el treball siguin eixos fonamentals del desenvolupament de la ciutat. Una de les finalitats principals de l'IMET és potenciar les competències municipals en matèria d'educació, formació i treball, coordinant els esforços amb l'entorn educatiu i empresarial. L'IMET va crear el Servei de Prospecció d'Empreses per coordinar aquests esforços amb el teixit empresarial. Des de l'IMET t'acompanyem perquè puguis accedir a tots els recursos laborals que podem oferir-te i utilitzis aquells que millor s'adaptin a la teva activitat laboral. Estem compromesos en oferir-te un servei personalitzat i de qualitat. Us presento els diferents serveis que l'IMET ofereix a les empreses. Si el que vols és acollir alumnat en pràctiques que hagi rebut una formació professionalitzadora, tenim els certificats de professionalitat. Aquesta és la nostra oferta formativa. L'IMET imparteix els següents certificats de famílies professionals: Administració i Gestió, Comerç i Màrqueting, Electricitat i Electrònica, Hostaleria i Turisme, Serveis Socials i a la Comunitat, Imatge i So, Informàtica i Comunicació. Quins avantatges ofereix a les empreses acollir alumnat en pràctiques? Doncs us permet conèixer personal per necessitats futures. No us suposa cap tipus de cost econòmic. Participareu activament en la formació pràctica dels certificats de professionalitat i col·laborareu en l'enfortiment de l'experiència de l'alumnat. Si el que vols és informació o assessorament en matèria de subvencions o la contractació amb contractes bonificats, contacteu amb el servei de prospecció amb aquests correus electrònics. Algunes de les contractacions subvencionades són el programa 30+, per majors de 30, subvenció per menors de 30 anys, subvenció per majors de 45 i la contractació subvencionada per persones amb discapacitat. Soc la Tere Carmona, treballadora de l'IMET, Institut Municipal d'Educació i Treball de Vilanova i la Geltrú, i formo part de l'equip de prospecció que portem al programa 30+. Aquelles entitats o empreses que vulgueu beneficiar-vos
del programa 30+, si voleu que ho portem des de l'IMET, l'Institut Municipal d'Educació i Treball, heu de complir uns requisits per poder tenir aquests contractes subvencionats. Per una banda, està ubicats al municipi de Vilanova i la Geltrú. Per una altra banda, està el dia del pagament de Seguretat Social. I per últim, no haver acomiadat a una persona del mateix perfil professional, el que vulgueu contractar novament, d'una manera improcedent o nul per l'òrgan judicial, en els 3 mesos anteriors a aquesta nova subscripció de contracte. Penseu que teniu l'avantatge de tenir subvencionats fins a 5 contractes una mateixa empresa. Respecte a la modalitat de contractes que es poden fer dintre del programa 30+, bàsicament es poden fer tots, exceptuant el d'interinitat, substitució i de relleu. Els contractes han de tenir una durada mínima de 6 mesos continuats i penseu que teniu subvencionats fins a 9 mesos de contractació. Les jornades poden ser a temps complet o bé a jornada mínima de 20 hores setmanals. Respecte a la quantitat econòmica que comporta com a subvenció al programa 30+, equival al mòdul del salari mínim interprofessional per una jornada completa o bé la part proporcional en cas d'una jornada parcial. Durant aquesta convocatòria de l'any 2019-2020, el mòdul equivalia a 1.050 euros. Penseu que aquesta subvenció és compatible amb altres bonificacions de la Seguretat Social o incentius fiscals relacionats amb altres tipus de contractacions o modalitats contractuals. Una pregunta que es fa moltes entitats és què passa si la persona finalitza el contracte abans del temps o del període. Per l'entitat l'únic que tindrà la subvenció del temps que ha treballat aquesta persona. En què us podem ajudar des de l'IMET respecte al programa 30+? Per una banda, el personal prospector ens aproparem a la vostra empresa per tal de definir el lloc de treball. Agafarem totes les dades aquelles que necessiteu per poder gestionar l'oferta de treball, ja que nosaltres tenim la nostra pròpia borsa des de l'IMET. Un cop tingueu la persona seleccionada, podem donar-li una formació que és obligatòria i que no repercuteix cap despesa econòmica per l'empresa. Per tant, estem reajustant molt bé la persona al lloc de treball. Per una banda, estareu al nostre assessorament i acompanyament durant tot el procés, tant respecte a la modalitat contractual que voleu fer, respecte a les tramitacions que s'han de fer, tant com per sol·licitar la subvenció com per fer la justificació econòmica, i qualsevol cosa que necessiteu tindreu al nostre suport, tant a punt de documentació, d'acompanyament, tutories, etc. Si el que necessites és assessorament per la contractació de persones amb discapacitat, el programa Timol t'ofereix els següents serveis. Des del 2006, el programa Timol facilita la inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual al mercat ordinari. Per fer-ho es fa servir la metodologia del treball amb suport, és a dir, es dona suport tant a l'empresa com al treballador durant tota la contractació, abans, durant i després. El programa Timol és una iniciativa d'àmbit comarcal, liderada per l'IMET, però que rep finançament del Departament de Treball, Afers Socials i Família de la Generalitat, dels ajuntaments de la comarca i del Consell Comarcal del Garraf. Per tal d'aconseguir aquest encaix laboral, fem una anàlisi del lloc de treball i definim quines són les necessitats reals que té l'empresa i quin perfil de persona hi podria encaixar millor. Un cop tenim la persona, l'equip de persones orientadores fa l'acompanyament en el procés d'aprenentatge i d'adaptació del lloc de treball. Si es considera adequat, es pot realitzar un període de pràctica sense cost per l'empresa on la futura persona treballadora tingui la possibilitat d'aprendre les funcions a un ritme més lent. Finalment, des de l'equip de prospecció assessorem a l'empresa en les diferents subvencions i bonificacions que pot recórrer, que pot acollir-se de cara a aquesta contractació. I fem tasques de difusió i reconeixement amb les empreses que col·laboren amb el programa.
El passat 2019 es van atendre al programa Timol 77 persones, 63 de les quals van aconseguir tenir un contracte laboral. Actualment tenim 7 persones aturades i 10 en millora de feina. Els perfils ocupacionals són molt diversos i tenim persones treballant des de perfils de restauració, personal de neteja, personal d'auxiliar administratiu o peons industrials. Si el que necessites és contractar personal i o realitzar processos de selecció, podeu fer-ho a través de la pàgina web www.imed.cat, del correu electrònic borsatreball@imed.cat o per contactar telefònic al número 93 814 04 40.